pot parecer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Gandia es queda sense escola d'estiu gratuïta. Inseguretat en un aparcament d'Oliva. Avui es commemora el Dia Mundial Sense Tabac. A Gandia s'ha donat a conèixer la guanyadora del concurs de cartells organitzat per la Regidoria de Sanitat, que ha sigut Blanca Gómez Gregori, de segon d'ESO, del Centre Fundació Escolàpies. I no és casualitat que aquest concurs de cartells es faça entre estudiants de l'ESO, perquè encara que en general ha descendit el consum, el 7,5% dels joves d'entre 14 i 18 anys consumeixen tabac. I crida l'atenció també l'augment de consum de cigarrets electrònics. La Confederació Hidrogràfica del Xúquer està modificant les comportes de la presa de Beniarrés per a millorar la seguretat de l'embassament davant avingudes. Els treballs d'adequació compten amb un pressupost que ronda el 1 milió d'euros. La inversió suposarà una millora per a tots els municipis que poden quedar afectats en un futur per grans avingudes del riu Serpis, entre ells els de la Safor, per on discorre el seu llit. L'actuació sobre les comportes permetrà duplicar la capacitat de desguàs de la presa, arribant fins als 2.000 metres cúbics per segon, i adaptar així el disseny a la nova normativa de seguretat de preses i embassaments. Està previst que la seva execució estigui llesta per al mes de setembre. Recordem que la presa de Beniarrés es va acabar de construir a l'any 1958 i es va recréixer en els anys 70, amb criteris que ara han quedat obsolets, i d'ahir la necessitat d'intervenir. Veïnat d'Oliva ha denunciat la inseguretat de l'aparcament municipal situat en el camí vell de Gandia. Segons aquesta queixa, els vehicles allí aparcats pateixen robatoris i actes vandàlics. El PSOE d'Oliva proposava en el ple d'ahir que s'instal·laren càmeres en la zona, però finalment aquesta proposta no va tirar endavant. No obstant això, no és perquè la resta de partits no estigueren d'acord, sinó perquè des del consistori treballen en un pla de seguretat més ambiciós que pretén millorar la vigilància també amb càmeres, no sols en aquesta zona, sinó en tot el municipi. Gandia no tindrà enguany escoles d'estiu gratuïtes. Fins a la data, este servei que suposa una ajuda a la conciliació familiar rebia una subvenció autonòmica que es dedicava a això, però enguany ha estat impossible per la demora en què s'han convocat. D'esta manera, l'Ajuntament de Gandia dotarà amb 45.000 euros a les diferents ampes de la ciutat que vulguin que una empresa es faciliti el servei, per la qual cosa, encara que no siga gratuïta, els preus sí que seran assequibles, com ha explicat la delegada d'Educació de Gandia, Esther Sapena. Hem intentat buscar una alternativa a aquestes escoletes d'estiu que fins ara havien sigut gratuïtes per tal de poder fer-les assequibles. No seran gratuïtes perquè enguany seran de recursos propis del Departament d'Educació. Enguany, per primera vegada, el Col·legi d'Educació Especial Enric Valor de Gandia disposarà d'este servei d'escola d'estiu. Frutas Amador patrocina els esports. El Primeni Units pel Bàsquet Gandia i la seva direcció esportiva en la triple J al capdavant està plenament immers amb la renovació i configuració de la plantilla del primer equip per a la temporada 2024-2025 en, per fi, la Lliga Le Plata o la segona FEB, com li diuen des de la Federació Espanyola de Bàsquet. I els primers passos han sigut, per una banda, la renovació del tècnic Alejandro Mesa i, per altra banda, la del seu entrenador ajudant Manuel Herrera i una de les peces fonamentals dins de la plantilla en els últims 4 anys, com ha sigut el pivot de Xàtiva, Alejandro Vera. Esta és la gran notícia del dia, la renovació del pivot que, després de 4 temporades sent el millor pivot de la conferència, ara ho intentarà també en la categoria de bronze del bàsquet espanyol. Vera es converteix d'esta forma en el primer jugador de la plantilla 2024-2025 en Le Plata, sent així segur fonamental dins de la pintura i dins del joc
i que sempre ha sigut característic d'Alejandro Mesa, amb la defensa molt tancada i la pintura com a part fonamental en l'anotació del conjunt Gandia. Per tant, Alejandro Vera, primera renovació de la plantilla 2024-2025 i també amb la novetat de que Manu Herrera seguirà una temporada més. Els dos van arribar en la temporada 2020-2021 i viuran en esta 24-25 la seva cinquena temporada consecutiva, un en la banqueta de l'Unix pel Bàsquet Gandia i l'altre en el parquè i la pintura del primer equip Gandia. Frutas Amador patrocina els esports. En Paula. Paula és... És la companya de pis, la que ve de Vigo. Coses que... Ai, espera, papa, que aquesta comida jo. Pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No, a veure, no te flipes, que continues siguent mon pare. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.